Taller d'ortografia. Dictat per a preparar-te. El meu germà. I a mi ens encanta preparar magdalenes de xocolate. Punt i seguit. Quan la mare ens compra els ingredients, ens posem mans a l'obra a la cuina. I fins que no les tenim acabades, no n'eixim. Punt i seguit. A la família li encanta menjar-se-les. Signe d'exclamació. Quan acabem, el pare s'encarrega d'escurar i sempre es queixa que fem servir massa utensilis. Signe d'exclamació.